Bienvenido a la mazmorra és un joc de cartes d'un autor japonès que recentment ha estat publicat aquí a Espanya de la mà de Devir i que coincideix amb la sortida als Estats Units de la seqüela, que bàsicament és el mateix joc però amb més personatges, més monstres, més cartes, etc. Bienvenido a la mazmorra és un joc de 2 a 4 jugadors molt senzill, fàcil de jugar i relativament ràpid, que bàsicament és un joc de bluff i d'arriscar, d'estirar la sort fins allà on puguis. De què es tracta el joc? Senzillament es tractarà de que seleccionarem un guerrer que entrarà en una mazmorra de monstres. Si pot superar la mazmorra, matar tots els monstres, guanya un punt de victòria, i si és mort en la mazmorra, perd un punt. Si guanyes dues vegades has guanyat el joc, si has perdut dues vegades quedes eliminat. És un joc amb eliminació de jugadors, però com que és relativament ràpid no hi afecta molt això. És molt senzill el joc. Tots els jugadors comparteixen un heroi. No té cadascun un, sinó que s'escolleix un per començar la partida. En aquest cas el guerrer, per exemple. El llibre d'instruccions et recomana començar amb el guerrer, però podem escollir qualsevol dels altres. Cada personatge té el seu equipament, d'acord? Aquí amb el guerrer veiem el seu equipament, el pícaro, el bàrbaro i el mago tenen el seu. Molt bé, per torn, per ordenar els jugadors, decideixen escollir si volen passar o agafar una carta de monstre. Si passen, ja no poden jugar més en aquella ronda. Això vol dir que aquells jugadors no intervendran més en aquella partida i, per tant, no tindran oportunitats ni de guanyar punts de victòria, però tampoc de perdre. Si decideixen agafar una carta, aquí veuran els monstres. Els monstres n'hi ha de molts tipus. Van del número 1, que és el més fàcil, els goblins, fins al número 9, que és el drac, que és el més poderós. Els jugadors tenen aquí aquesta carta de referència que t'indica quants monstres de cada tipus hi ha per tenir una referència de més o menys les probabilitats de que surtin cadascun. Sí? Com hem dit, es van traient els monstres. Això és el número que indica la força del monstre i això és l'objecte que pot matar aquest monstre automàticament. Per exemple, l'antorxa, que la tenim aquí, del guerrero, diu derrota a monstruos con fuerza 3 o menos. Això és un recordatori. Una vegada mirem el monstre tenim dues opcions. O jugar-lo a la mazmorra, per tant el posaríem aquí davant cara avall, d'acord? De manera que només nosaltres sabem quin monstre hem posat, o bé si fos un monstre més poderós i no ens interessés el podríem descartar. Però què passa? Si el descartem, també hem de descartar una peça d'equipament. Per tant, cada vegada que descartem un monstre estem debilitant el nostre personatge. El personatge té 3 punts de victòria en aquest cas, 3 punts de vida, el guerrer. Hi ha equipaments que li donen més punts de vida. Hi ha altres equipaments que tenen poders especials com derrotar el dragón, etc. Si jo vull descartar el vampiro, doncs per exemple, agafaria el vampir, agafaria l'equipament, jo què sé, de lanza del dragón, la trauria i d'aquesta manera indico que aquest monstre ha estat descartat. Seguiríem traient monstres a la mazmorra fent el mateix. Per exemple, el dragón. Un altre jugador que tregui el dragón té nivell número 9. Sap que la llança ja ha estat descartada i aquesta habilitat és d'un altre personatge, per tant sap que aquest monstre no hi haurà cap manera de matar-lo directament, sinó que ens traurà els 9 punts de vida i per tant és un monstre molt poderós. Aquell jugador ha de decidir què faig, la poso per intentar proteger un altre jugador, però i si resulta que em toca a mi entrar a la mazmorra i me l'he de menjar jo? En aquest sentit hi ha una mica de bluff. En el moment en què tots els jugadors menys un han passat, aquell únic jugador que queda es veu obligat a entrar a la mazmorra. Llavors, què farien? Molt senzill. S'anirien revelant les cartes de monstres que hi ha aquí i es mirarien la vida. El drac faria 9 de vida. Ara mateix aquest personatge té 3, més 5, 8, més 3, 11. Per tant, superaria el drac i es quedaria amb 2 de vida. Revelem el següent. Un goblin fastigós. El goblin es mata automàticament amb l'antorxa. Hauríem mort el goblin, de manera que ja no quedarien més monstres i el personatge encara hauria tingut vida. Això vol dir que aquell jugador ha superat amb èxit la mazmorra i per tant s'emporta una carta de punt de victòria. En el moment en què en té 2, ha guanyat. Si hagués mort, el que faria el jugador seria agafar la seva carta de referència i girar-la amb el color vermell de la sang indicant que ja ha mort una vegada. Si mor 2 vegades, queda eliminat. I si guanyes 2 vegades, guanyes el joc. Així de fàcil.
Una vegada s'ha acabat la mazmorra, el jugador que ha entrat a la mazmorra escull quin altre personatge voldran fer servir en la següent ronda. S'agafa el personatge amb el seu equipament, es barallen les cartes de monstres i es torna a començar. Ja està, així és tot el joc. Punts forts que té aquest joc. En primer lloc, estèticament és molt bonic, com podeu veure, les il·lustracions són molt maques. Les cartes estan impreses amb aquesta tècnica d'impressió que es diu UV Reserva, que queden així brillants i queden tan boniques amb una espècie com de relleu. És un joc molt portàtil, perquè la caixa és molt petita i a més és un joc que ja veieu que ocupa molt poc espai. I també és un joc barat, val com 12 o 13 euros. Per tant, petit, barat, però ofereix, diguéssim, una jugabilitat agradable. No té més que el bluff. És un joc de bluff i d'aviam fins a on vols arriscar-te per guanyar tu o que perdin els altres jugadors. Com a cosa, diguéssim, neutral, el joc té eliminació de jugadors, ja heu vist. Per altra banda, no és un joc gaire llarg, com a molt pot durar 30 minuts la partida, i fins que no mors 2 vegades no quedes eliminat. Pot ser inclús que algun jugador guanyi sense que ningú hagi quedat eliminat abans. Per tant, no és un factor que sigui molt determinant al joc. Un jugador no quedarà eliminat molt d'hora i s'estarà ja avorrit esperant que els altres acabin. Per tant, l'eliminació de jugadors aquí no és una cosa greu. I com a punt potser més negatiu o més feble, és que ja veieu que el joc és molt senzill i té el que té. Són 4 personatges, unes quantes cartes de monstres, per tant, no té una gran rejugabilitat. Ofereix, doncs, el que ofereix per 12 euros i per ser un joc petit. No espereu unes partides, diguéssim, tampoc impressionants i espectaculars, no? A més, és un joc que és de 2 a 4 jugadors. Jo l'he provat amb 2, 3 i 4. Amb 2 no funciona gaire bé. És molt a cara de perro. És molt a cara de perro i molt aviam fins a on pots estirar l'altra persona. A mi personalment no em va entusiasmar tant. 3 i sobretot 4 jo crec que és la mida ideal. Per internet també hi ha molta gent que el juga a 5 persones, perquè al cap i a la fi, com que l'heroi el comparteixen els jugadors i simplement els jugadors han d'anar traient cartes, suposo que tècnicament es pot jugar també amb més persones. Però jo no ho he provat. En qualsevol cas, és un joc que recomano, sobretot per quan vas por ahí, a casa d'una altra persona, o te'n vas fora de vacances o el que sigui, i vols portar algun joc entretingut i que sigui petit i que ocupi poc espai i que no s'hagi de pensar massa. És un joc molt fàcil per ensenyar a altres persones, a gent que no està acostumada als jocs de taula. Entra pels ulls, és molt fàcil d'explicar, les partides són ràpides. Aquestes són les seves principals virtuts. Doncs aquest ha estat Bienvenido a la mazmorra.